El 31 de desembre s'ha convocat un any més les manifestacions amb solidaritat amb les persones preses i en contra de les presons, com un exercici de visualització i de denúncia de la realitat carcelària. En uns dies que són moltes les que no podran retrobar-se amb les seves famílies i amigues. I és que tenen por a que perdem la por. I és per això que el populisme punitiu i l'enduriment de les condemnes estan a l'ordre del dia. Exemples d'això són la nova reforma del Codi Penal, la nova llei de seguretat ciutadana, enfocada a reprimir la dissidència política a base de multes econòmiques, i la nova llei de seguretat privada, la qual donarà més poders i impunitat als agents de les empreses de seguretat privada. Los pobres nunca salen! Los ricos nunca entran! Los pobres nunca salen! Y siempre la miseria! L'orgull, la ràbia! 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 Ràbia, ràbia, ràbia! Es ilegal, en lo cual no goza de nuestro respaldo. Y vosotros, que lleváis vuestra túnica, tened algo de ética, ética profesional y moral, que no os dejáis mandar para unas sinvergüenzas, teniendo en cárcel a esa gente que no han cometido ningún crimen. Vosotros, si os respetamos, es porque os perseguís a los criminales. Pues los criminales llevan corbata y se hacen llamar vuestros jefes. Recordem que aquí dintre hi ha molts presos i que com més fort cridem, ells ens senten des de dintre, que sàpiguen que no estan sols. No hi som tots! Al llarg de l'any han sortit a la llum diverses situacions que han situat al centre polític, mediàtic i social les vulneracions dels drets humans que a Catalunya es produeixen contra les persones preses de forma continuada. Entenem que aquesta visualització s'ha aconseguit gràcies a la tasca de diverses organitzacions i col·lectius socials que han decidit no quedar-se de braços plegats davant de les versions oficials i han iniciat investigacions independents realitzant campanyes de visibilització. Tot i així, encara queda molta feina per aconseguir desestigmatitzar la presó i fer aflorar a la llum pública les greus situacions que produeix aquesta estructura carcelària repressiva. Por nosotros y por la destrucción de todo aquello que nos oprime, ni cárceles, ni CIEs, ni centros de menores, ni psiquiátricos. ¡Abajo los muros de las cárceles! ¡Fuego a la cárcel! ¡Fuego!